Parlo sense vergonya, parlo amb llibertat. Sí, per començar, parlo en català. Em pots ajudar? Hola, bon dia, vaig llegir. Vaig a córrer del carrer. Parla a poc. Demanem discussió. M'ho pots repetir, sisplau? Demanem discussió. Ah! No sé què he de fer. No. Què vol dir això? Sí, també. Puc anar al lavabo? Sí, clar. Sí, puc anar a beure aigua? Sí. Em trobo malament. Parlo sense vergonya i parlo amb llibertat. I si m'equivoco, torno a començar.